Avui, a Això és Mel, ens acostam a la cuina medieval. Restarà per sempre. Però nos, volem també protegir la costa del perill de les invasions. I per això, a més d'ordenar la construcció d'un castell al turó de Bellver, extramurs de Ciutat de Mallorca, també hem ordenat la fortificació emmurada de la vila d'Alcúdia i la construcció d'aquesta fortificació en forma de castell a la vila de Capdepera, perquè s'hi puguin refugiar els seus habitants. Però aquesta construcció no estarà acabada fins que no haguem acabat en la forja de l'esperit. I això ho farem amb mon bon amic Ramon. Ac nom Ramon Llull, e som un enamorat de Déu. Ell m'ha alet per estendre la seva paraula e per evangelitzar els infidels. Demà, a aquesta hora, salpat haurà la nau que m'ha de dur a Barberia, a Bugia. Ara d'així, perquè m'espera sa majestat el rei Jaume II. D'ell en som estat instructor, senescal i, sobretot, amic. Majestat Ramon, quan salpa la vostra nau? Demà, a trenc d'alba ja desencorarà, just quan brosti el primer raig de sol. Capità Gomila vos durà a bon port. Quan sou? 10 mariners i 3 aprenents de Miramar. Bones noves. Vol dir que ja estan preparats? Parlen l'àrab a la perfecció. I confiï que sabran evangelitzar els infidels. N'estic segur, sou valents i Déu us ajudarà. Això esperam. La gesta és important, majestat. Sí. La gesta és important, però, Ramon, hauríem d'aprofitar el trajecte per fer-los arribar al nostre vi verd i la nostra sal. Voleu dir que ens correspon aquesta tasca tan material? Ramon, no només en fe creixerà el nostre imperi, com vos digueu, majestat. Vagin en Déu.